Un gest sense precedents. Així ha valorat el president José Montilla la decisió de la Fiscalia de proclamar la nul·litat del judici sumaríssim al president Lluís Companys, que va ser condemnat a mort per un Consell de Guerra després de la Guerra Civil. Valorar satisfactòriament aquesta decisió, sense precedents, de la Junta de Sala de Fiscals del Tribunal Suprem, que fa que la restitució de la memòria del president Companys, que s'havia efectuat més des del camp polític, ètic, ara també des del camp jurídic hi hagi aquest reconeixement. Ho ha expressat en el context d'una sessió solemne al Parlament de Catalunya, on s'han commemorat 30 anys de les primeres eleccions autonòmiques i del restabliment de la cambra catalana. Des de la tribuna del Parlament, el cap de l'executiu ha constatat que vivim en un moment de desafecció vers la política i ha demanat una reacció col·lectiva per recuperar la confiança en el sistema democràtic. No és el moment dels reglaments, només és el moment d'expressions sinceres de compromís, de veure com som capaços, tots plegats, de revertir aquesta situació que provoca la valoració negativa de l'acció política per part dels ciutadans que la veuen més com un problema que part de les solucions. Les primeres eleccions autonòmiques es van celebrar el 20 de març del 1980. 30 anys després, el president Montilla ha manifestat que aquesta efemèride és una oportunitat per recordar i afirmar la nostra voluntat d'autogovern.